Soc Joan Cantavella i el meu objecte d'estudi és la presència de Llorenç Lafuente Vanrell a les planes de l'avantguàrdia. Aquest militar, autor de llibres i activista cultural, escrivia de temes menorquins al Bien Público de Mo i també d'altres temes al Diari Barceloní. Allí s'ocupava de lo que li cridava l'atenció, les seves experiències a la Guerra d'Àfrica, les millores socials que caldria introduir o sobre les vivències que li sortien al pas. Eren uns articles plens de mesura i de seny, perquè era un home tranquil, però va ser una veu constant a un diari de gran influència a Catalunya.